acaba de sortir el missatge que diu que s'està acabant la bateria. Ja està. Bé, doncs ja que hem trencat el gel, Carmen, així, a pinyó, perquè això de jo soc, em dic, em sona com forçat. Doncs jo soc, es diu o me dic o me diuen, perquè jo soc de Benicarló, Castelló. Vamos, que després ja Tarragona en seguideta, i Vinaròs, pam, Amposta. Vull dir que no... Però... graduada a l'Institut del Teatre en text. Per què text? Que no m'ho estava preguntant ningú. Doncs sí. I això, Tinc 28. 8, sí, veus? A les parts meues ja és 8. Re de 8. 28 anys de fa 5 dies. Us acabo de contar a la toma anterior. Mira, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. És que això m'ho he preparat una mica, perquè vull que siga fresc, espontani, així. Aleshores que m'ha sortit una cosa molt ben lligada, en això de comptar, doncs que el meu no són els números, però les lletres, les lletres. Parlo italià, català, valencià, castellano, el que haga falta, No vaig a cantar. Podria fer-ho, però és que m'acabo de despertar, estava estirant una miqueta el genoll perquè a voltes em queda com enganxat, però fixa't. Rentar-me les mans perquè encara que siguin les sabatilles d'anar per casa. O sigui que vaig tallant. Adeu.